curs de guitarra, taller de dibuix, curs de meditació, curs d'autodefensa, curs d'edició d'imatge, assaig de grallers, assaig de confusió gitana, cor social, assemblea del casal, assemblea d'arran, punt de trobada de diversos col·lectius de Lleida. Estiu de 2011, un grup de joves comencen a treballar en un espai de joves i per a joves. Octubre de 2011, primera ocupació. Febrer de 2012, creació del Casal Popular de Joves de Lleida. Del març al desembre del 2012, més de 50 activitats, tallers, assemblees i concerts. Més de 200 persones utilitzen l'espai. Desembre de 2012, desallotjament express. Actualment, 9 joves han passat o passaran per judici. Ara ens demanen més de 35.000 euros de multa. Seguirem treballant per dotar-nos d'eines, mitjans i recursos on els i les joves puguem gestionar les nostres necessitats.